No paro de gravar estelades. No hi havia aquesta manifestació popular. Això què vol dir una cosa? Que s'està fent grossa. I aquest vespre a Vilafranca la veurem més grossa. I demà encara més grossa. Si no ho fem així no ho aconseguirem. Passo al torn de paraula al company de Puigdalba, el Manel. I a la seva. Bé, només el mateix, agraïs doncs, aquesta participació i aquest any estem molt satisfets de poder-ho fer conjuntament amb els companys de la Sabria de la Granada, que són molt amables, ens hem posat d'acord i bueno, tot això fa pinya i és el que intentem, no? Com és el propi moviment de l'Assemblea i que és una cosa que acull a tothom que només tingui la mateixa idea i és que vaig jugar a Tàrrega. Independència. Gràcies. Incorporar la marxa per la llibertat que l'any 1976, amb el lema Poble català posa't a caminar, exigia del postfranquisme tots els drets propis de la democràcia com ara la llibertat dels presos polítics. Avui, 35 anys més tard, aquí a la Granada, iniciem una nova marxa reivindicativa perquè ara tots els catalans no són presos polítics de l'Estat. Perdó. Perquè ara tots els catalans són presos polítics de l'Estat espanyol. Ara. Neguen els nostres drets nacionals i s'encarnissa sobre el nostre potencial econòmic com un depredador voraç. Aquesta aparent petita acció local que ara iniciarem és una participació efectiva i sentida a la marxa de torxes de Vilafranca per la independència. L'aportació d'un rierol a una riera més gran, que més tard s'abocarà a la llera fluvial d'un riu imparable de reivindicacions del nostre dret a ser una nació independent. En fer aquesta caminada no solament volem manifestar les nostres exigències socials, polítiques i econòmiques, sinó que també volem retre homenatge a les generacions de lluitadors i lluitadores que ens han precedit en el combat per la llibertat i una societat més justa, que va patir repressió, tortures o mort. Com va dir la Patrícia Gavancho en la seva xerrada recent a Font-rubí, ara no necessitem herois per aconseguir els nostres objectius, sinó senzillament les adhesions valentes de cada persona, de cada llar, de cada poble. Per això caminarem fins a trobar-nos amb els altres companys i companyes en aquest flux imparable cap a Vilafranca. I més tard, l'11 de setembre, a la gran manifestació de Barcelona. En nom de l'Assemblea Territorial de la Granada, dels companys de Puigdalba i de les entitats que han col·laborat,
amb els quals hem organitzat aquest acte, agraïm a tots vosaltres la col·laboració i l'esforç personal en participar en aquesta marxa, que ha de servir per apropar una mica més el nostre somni, que és Catalunya, nou estat d'Europa. Visca la Granada, visca Puigdalba i visca Catalunya! Visca! L'Ajuntament del mes de maig es vam adherir a municipis per la independència. Després també es va muntar la plataforma vostra, no? O sigui, que és un poble que està caminant per la independència. O sigui, això és d'admirar i és digne que un poble petit, i som els petits els que posem els grans de sonor perquè es vagi fent. Fa molts anys, ja des del 1714, que tots sabem la història, que es va començar a fer doncs, la diada de l'11 de setembre. No? Després es va prohibir amb la Guerra Civil, al final encara més fins l'any 1977, que va ser com es va, el 76, perdó, que va ser la primera manifestació que es va fer on estava enterrat el Rafael de Casanovas, que va ser a Sant Boi, que unes 100.000 persones. Per l'any següent, l'any 1977, ja va ser a Barcelona 1 milió. Ara, després d'aquells anys, ha sigut una cosa una mica estancada, però hem de continuar lluitant perquè això sigui més. I demà, tots els que estem aquí, i molts més, esperem que siguem tots a Barcelona. Tots a Barcelona, hem de col·lectar a Barcelona perquè no es pugui ni entrar ni sortir. I tot i així, suposo que hi haurà gent d'altres comunitats, gent d'Espanya, que ens dirà que només érem 100.000. Però ells sabran que no són 100.000. I això és un reflex de cara al futur, de cara a Europa i de cara al món. Hem de lluitar perquè hem de continuar lluitant perquè seguim independents, perquè podem aconseguir la independència de Catalunya vers Espanya, perquè això és el que ens interessa. Amb les paraules que hi ha hagut aquests dies, la certa és de l'estat, encara ens donen més força per continuar lluitant i continuar fent el que estem fent. Jo us encoratjo tots que tingueu ara una bona caminata. Jo... I visca el que sigui. Vinga. Independència ja! Bueno, ens ajudeu a cantar els segadors tots ara? Vinga! Puja? Puja dalt, que van gravaràs millor. Puja dalt, home, no em deixis a mi sol. Vinga, va! Va! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals. Com fent caure espigues.
Hòstia, el pal! Carme, que te'n portes el pal! No, no me l'endú perquè l'he vist. Perquè està aquí. No t'esperis. No, no està. Mariona! Dinaran a casa. Thank you.
balet, ara que està fort. Persones més que sumin a la marxa de torxes de Vilafranca. Gràcies.
Les entitats que han col·laborat en l'organització volem celebrar conjuntament amb tots vosaltres haver fet possible aquest acte de commemoració de la Diada. Un acte amb 10 anys d'història que és tot un referent al nostre territori pel seu caràcter popular, unitari i de reivindicació nacional. Ens retrobem un any més per proclamar i reafirmar el nostre dret a la llibertat com a poble. En aquests 10 anys, heu passat d'omplir un buit a la nostra vila per commemorar la Diada, esdevenir la veu més forta que crida llibertat a les comarques del Penedès. Som més de 4.000 les persones que aquesta nit ens manifestem a Vilafranca i per si això fos poc, en només 4 anys heu contagiat aquest crit arreu de les més de 100 ciutats i pobles que enguany s'alcen en flames per demanar al Parlament, al Govern i a les forces polítiques que facin el pas endavant definitiu. El poble ja l'ha fet. Som-hi, o ara o mai. Aquesta nit en especial hem convidat 3 persones que, tot i que tenen perfils diferents, els obsessionen la mateixa idea, la vostra, la nostra també. Vegem-ho. Comencem pel Toni Albal. Ell és actor i des de fa 29 anys es passeja per arreu del país i del món amb els seus espectacles. Va estudiar teatre a París amb Jacques Lecoq i és en aquell país on va iniciar la seva carrera que l'ha portat a obtenir un munt d'èxits fins a arribar a les paròdies amb les quals des del 2006 i 2008 i fins avui realitza respectivament els programes Trobant i Tertòlia, i pel qual és molt conegut. Endavant, Toni. Sé o no sé? Aquest és el problema. Saber si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els dards de l'ultratjant fortuna o alçar-se en armes contra un mar d'afliccions i eliminar-les combatent. Morir. Dormir. Res més que això. I amb un son aturar els sofriments del cor i els mil dolors connaturals heretats per la carn. Això fora un final a desitjar devotament. Morir. Dormir. Dormir i potser somiar. Aquest és el destorb. Perquè els somnis que habiten en el son de la mort, un cop ja ens hem desprès d'aquesta pell mortal, ens imposen respecte. És aquest pensament que dona a la calamitat una vida tan llarga, perquè si no, qui podria aguantar les coetades i les burles d'aquests temps? L'insult de l'opressor, l'ultratge del superb, el sofriment de l'amor menys tingut, la lentitud de la justícia, la impertinència dels poderosos, i el desdeny que el mèrit pacient rep dels indignes, si pogués ell mateix saldar el seu compte amb una simple daga.
Qui em portaria el pes amb queixes i suors durant tota una vida extenuada si no fos per la por d'alguna cosa més enllà de la mort? La mort. Aquest país no descobert que no permet tornar de les seves fronteres a cap dels viatgers i que confon la voluntat i fa que suportem els mals presents més que anar cap a uns altres que en som desconeguts. Així, la consciència ens fa covards a tots i el bon color natiu de la decisió queda esblaïmat pel pàl·lid deix del pensament i les altes empreses importants per aquesta raó desvien llurs corrents i perden el nom d'acció. Però ara silenci, la vella Ofèlia, nimfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. Fa 400 anys, William Shakespeare va escriure aquest monòleg per Hamlet, sense ser conscient que l'estava escrivint per a nosaltres, els catalans. Aquest és el problema. Ser el que és ser. Soc català. Ho tinc claríssim que soc català. Però quin és el meu estat? Com estic? Estic espanyol. Estic espanyol. Estem espanyols. Som catalans i estem espanyols. Estic espanyol com qui està patint, com qui està trist, com qui està malalt, com qui està engripat, com qui està fotut, com qui està pagant, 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 com qui n'està fart d'estar pagant. No vull pagar. S'ha acabat. S'ha acabat. No vull pagar. Ser català. Català és qui viu i treballa a Catalunya. Mentira! No, és incomplet. Conec molta gent que viuen i treballen fora de Catalunya, molt lluny a Austràlia, i que ens escriuen cada setmana, us seguim a la televisió, tal, a Cracòvia, Polònia, tal. Sou el meu lligam amb Catalunya, la meva terra. Som catalans. Hi ha molta gent d'aquí que viuen i treballen aquí i que no ho són perquè no ho senten. Perquè no ho han sentit mai. I porten cognoms ben catalans. I n'hi ha molts que han vingut de països llunyans i han vingut aquí i s'han integrat immigrants. Tots els immigrants que han vingut a Catalunya s'han integrat. Tots! Hòstia, esteu com acallats ara. Hi ha una petita confusió. És que hi ha gent que no s'han integrat, però no són els immigrants. Els immigrants s'integren sempre en el lloc on van a parar. Per què? Perquè busquen una nova oportunitat, una nova vida, i s'integren sempre. Els que no s'integren són els colonitzadors. Els colonitzadors no s'integren. Per què? Perquè el colonitzador ve a impulsar. És la diferència. La independència, perquè volem ser i estar catalans, volem l'estat català i per tant hem d'aconseguir la independència. La independència és un acte d'amor. No ens confonguem, Shakespeare parla d'amor. És un acte d'amor. D'amor cap a tots els que volen viure, hagin vingut d'on hagin vingut, hagin nascut on hagin nascut, perquè no és l'important. Que volen viure en plenitud tots els seus drets i tots els seus deures i que volen que els seus fills, nets i besnets, també en gaudeixin. Perquè els fills, nets i besnets dels que han vingut i dels d'aquí seran els mateixos. Tard o d'hora, passin mil·lennis o passin desenes de mil·lennis d'anys, seran sempre els mateixos. Per tant, és un acte d'amor cap a les generacions futures. Com assolirem la independència? Com? Convencent. Hem de convèncer a tots els que han vingut, a tothom que no se senti implicat, als ciutadans del món. És que jo soy ciudadano del mundo.
I què som, marcians, nosaltres, o què? Som d'aquí, no? A tots els polítics, no m'interessa la política, mentida, m'ho estàs dient a mi? Per tant, estem parlant de política, estem fent política. Tots som polítics, l'home és un animal polític. A tots, a tots. Com ho hem de fer? Passant a l'acció. Ai, és que això és un dia, algú ho hauria de fer. Això és, hi hauria d'haver un català algun dia que... No que ho facin ell, no, collons, nosaltres ho hem de fer. Aquí estem, som l'assemblea, per tant, ho hem de fer nosaltres. En el dia a dia, cadascú de nosaltres. Hem de ser pedagògics, ja ho sé. És molt pesat ser pedagògic, però és que ser català vol dir ser militant. Hem d'anar a explicar-ho tot arreu. No ho sé, però si tu vas... Hello, you are Spanish? No, no sóc català. No, sóc del port. I anem junts, eh? Junts. Jordi Pujol. No sé què, però... Som catalans, mira, ens passa això. Hi ha gent que sí, gent que no, però som catalans. Ho hem d'explicar, hem de saber, hem de convèncer, argumentem, hem d'argumentar, hem de convèncer a tot i a tothom, fins i tot els més retis, els del PP. Hem de convèncer fins i tot els del PP, els de Ciutadans, ja ho sé que és molt difícil. Però jo m'he agafat la risa. Els hem de convèncer que podran continuar sent fatxes, però per a Catalunya independent. Argumentem. Hem d'argumentar. Busqueu dades de la Fundació Catalunya Estat, és al·lucinant. Uns estudis molt ben fets. El Centre Català de Negocis, entreu. Hem de convèncer els que ens diuen nacionalistes. Soc nacionalista? No ho sé si sóc nacionalista, no ho sé. No sé si sóc nacionalista, ciclista, o avantguardista, o alpinista. Jo vull que la meva gent, que els catalans, això que aquest nom que ens serveix per dir-nos nosaltres, per dir-nos persones, per dir-nos els d'aquí, això vol dir ser catalans, dir-nos catalans, jo vull que visquem amb la plenitud els nostres deures, i punt, ja està. I els hem d'explicar, els hem de dir, escolti, miri, és molt senzill. Això és un edifici en el que viuen 6 milions i mig o 7 milions d'inquilinos. Inquilinos! S'ha perdut la paraula inquilinos. Estem aquí vivint, coi! I tenim un administrador al qui paguem calés perquè ens arregli la façana, perquè ens arregli els ascensors, que funcionin, l'escala estigui neta, els vidres de l'escala estiguin ben nets i polits, que no hi hagi goteres i que no hi hagi humitats al sòtan. Sí o no? I finques a Espanya, que és el nostre administrador, resulta que sí que té els balcons ben pintats i la façana ben pintada i les escales difusions i té ascensors d'alta velocitat que porten fins al quarto de les rates a dalt de tot. Nosaltres no! Doncs el que li estem dient a finques d'Espanya, escolti, ja ens ho portarem nosaltres, que pitjor que vostès no ho farem. Ja està. Els que ens venen la moto de l'Estat federal. Però si només ho són ells els que voldrien ser federals, els altres ningú vol ser federal. Per ser federal s'han de complir dos requisits. Un, cal partir d'un estat independent que es federa amb un altre estat independent. Per tant, hem de passar per la independència, per collons. Segona, cal una cosa desconeguda en aquelles terres. Respecte. Cal respecte. Cal respecte. Quan era petit sempre m'havien parlat que Espanya havia de ser com Estats Units, com Alemanya, com Suïssa. Coi, estats federals. Però heu anat a Suïssa? Jo he anat en tren a Suïssa. Hi ha un senyor que diu, bon dia, si vous plaît, bon dia, si vous plaît, bon dia, si vous plaît. I passa de Morges a Vilafranca i diu, billet en vita, billet en vita. Perquè en un lloc parla en francès i en l'altre alemany i no li passa res. No li surt un àlien de dir, aaaah, haig de parlar en alemany. No, home, no. Per tant, cal respecte. I això allà no es produeix. A més, ja ho hem provat. S'ha provat tot. El currículum d'Espanya és brutal administrativament. Des de Mèxic fins a la Patagònia, un currículum desastrós, i ens ho poden confirmar els nostres bons germans
de Sud-amèrica. Que repúbliques bananeres, repúbliques monàrquiques bananeres, monarquies repúbliques bananeres de repúbliques cocoteres, dictadures cocoteres de repúbliques bananeres de... Prou! Sort que ara sembla ser que n'hi ha alguns que volen muntar-s'ho a governar ells. Bueno, tant de bo tinguin molta sort, tu. Però mira, ho fan des d'uns estats que van aconseguir la independència fa molts anys. I millor així. Millor així. Esclar que sí. És el que nosaltres volem, tenir la independència. Ens hem d'atrevir. Hem de ser atrevits. No tinguem por de canviar els nostres vots a les pròximes eleccions, perquè seran molt aviat. N'hi haurà d'haver. Atrevim-nos. Tot aquell que porti en el seu programa electoral la independència, jo el votaré. Clar. Hem de partir de la realitat. No tinguem por de canviar el vot. És que a casa sempre hem votat tal i qual. Nosaltres no ens diuen el cony, no és per 4 anys. La democràcia, o sigui, el vot no és per sempre. Tal, amén. I aquí em quedo. No, canviem. Ja està, no passa res. Si no funciona, si d'aquí 20 anys veiem que això no funciona, tornem a Espanya. Tots de genolls amb les torxes així a la castellana, diem, perdona, déjanos volver. Algú s'ho creu? I vaig acabant ja, perquè si no això s'allarga molt. Una vegada, a mi em toca inaugurar, ara ho acaba d'explicar molts de... mentre sopava. I una vegada a mi em toca inaugurar moltes coses. A vegades vaig inaugurar tal, i hola, tal, inauguro perquè vaig disfrutar tal. I llavors, seriosament, hi ha una part seriosa protocolària que moltes vegades doncs, he coincidit amb l'expresident Pujol, no? Fa 3 anys, ell no es inaugura en sèrio, evidentment. Fa 3 anys ens vam trobar en un acte i sempre he tingut la deferència de venir-me a veure i de fer empatar durant 5 minuts i ja està. I a mi se'm va acudir aquell dia de preguntar-li, en lloc de... parlem del temps, no? Què tal, no sé què, tal, va. I aquell dia li vaig preguntar, com va tot? I vostè les ulleres així? Tot? Tot? Malament. Saben no volia dir. Malament, tot va malament. I es va posar a riure així. Vaig flipar. La senyora Ferrusol s'ha usat així. Vaig flipar. Lliçó. Ara és l'hora. Ara tot va malament. Ara és l'hora. Perquè mentre teníem la pantalla de plasma més gran que la del veí no ens n'adonàvem. Però ara que ens hem collat l'aixeta, ara sabem on anaven a parar els calés. Ara és l'hora, no tornarem a tenir una altra oportunitat com aquesta. Per tant, ara és l'hora. I ho hem de fer tots units, no dividits. Espanya ens ha ensenyat una cosa, a restar i a dividir. Nosaltres hem d'aprendre a sumar i a multiplicar. És així. I recordeu, tots som necessaris, tots. De dretes, d'esquerra, de mitjos i de baixos, i de dalt. Tots són necessaris. No s'hi val no fer res. S'ha acabat. S'ha acabat no fer res. No s'hi val. No és l'hora d'en fa mandra. Si ens devem ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora. I ens fotem a pencar, sense retrets. Som un país imparable. Sabeu que tots porteu un Pep Guardiola a dins. Tots! Cadascú de vosaltres ho sabeu. Per tant, despertem-lo i posem-nos a caminar. Però ara silenci. La vella Ofèlia, nimfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. Amb permís de William Shakespeare, canvio per lo següent. Però ara cridem. La vella Catalunya, pàtria, que siguin recordats els nostres actes en els teus himnes. Visca Catalunya lliure! Visca! Contra el corrent, contra el vent.
estàs, que el temps em dóna pressa, em falta aire per respirar. I potser, si que molt els acabes, ara vas que tenen a pensar, que ara ja, et tinc la vida pressa, espero que siga molt. Escoltarem a Vicent Pardal. Ell és periodista i director del portal VilaWeb, cofundador del setmanari El Temps del 1983, treballà al Diari de Barcelona i a Televisió Espanyola. El 95 fundà i fou pista amb Solució Maresme, que fou el primer directori web en llengua catalana, que després es transformà en el Diari Electrònic Català VilaWeb. Ha publicat nombrosos llibres i ha rebut premis de periodisme com el Ciutat de Barcelona, el Premi Nacional d'Internet de la Generalitat de Catalunya, el Premi Nacional de Periodisme, el Premi a la Vall Individual sobre les Tecnologies de la Informació i el Vitalet d'Honor. És col·laborador habitual de diversos mitjans de comunicació i vicepresident de l'European Journalism Center, en seu al màster. El juny de 2009 publicà Llibreta de Pequín, primer llibre electrònic comercial en català sense edició impresa. Deixo de dir-ho. No sé si algú està pendent del rellotge, però que conste que ja estem en el dia. 11 de setembre de 2012. Guardeu memòria perquè avui és el dia. Tant és el dia avui que fa molt poques hores el Partit Popular se n'ha adonat de que avui és el dia i per boca de la seva portaveu, una senyora que es diu Maria Dolores de Cospedal, ens ha dit que la manifestació de demà, i suposa que aquesta que estem fent així ara també, va contra la Constitució i contra la legalitat. Ben vist, xiqueta, ben vist. Efectivament. Efectivament, Cospedal, estem contra la Constitució i contra la legalitat. Però no només això, estem també contra l'espoli, contra l'espoli fiscal permanent a què ens heu sotmès el nostre poble. Estem contra la Constitució, estem contra la legalitat, però també estem contra la intransigència, contra els insults que rebem cada dia, contra els militars imbècils que es pensen que encara poden manar i contra aquesta Constitució que els diu que ells han d'evitar que siguem independents. I sí, sí, xiqueta, Cospedal, estem contra la Constitució i contra la legalitat i contra l'engany, contra les mentides d'un president del govern que va dir que aprovaria l'Estatut que el poble de Catalunya aprovara i després va passar el ribot per l'Estatut, i contra el seu partit de so. Estem contra l'aliança del PSOE i del PP contra nosaltres. I estem contra el supremacisme. Nosaltres no som un poble ni millor ni pitjor. Som normalets i correntets. Però per això mateix no acceptem que ells es pensen que som millors que nosaltres, perquè no ho són. I ja està bé d'aguantar aquesta història.
Fa 300 anys, fa més de 300 anys que Almansa va començar la nostra derrota. 300 anys són molt, molt de temps, però alguna cosa hem fet bé. Jo diria que moltes. Perquè hem resistit 300 anys. I això n'hi ha pocs pobles d'Europa que ho puguen dir. De Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, cada vegada que algú s'alça i diu bon dia, i algú diu bon dia, això és resistir. I durant 300 anys ho hem fet. I a més, hem sabut construir un país modern. No som un reducte folclòric. No som gent a la qual calga vindre a veure com si fos un espectacle. Som un país modern, europeu, com els altres. I ho hem sabut fer. I hem definit una nació. I ho hem dit clar, som una nació. I no preguntem a ningú, ni hem preguntat mai d'on ve. Només li preguntem si vol ser. I sobretot, ara hem crescut i ens hem definit. I ens hem definit finalment, avui, amb el que volem. Volem la independència i res més. I no anem a permetre tampoc res menys. Avui tenim una cita tots amb la història. L'estem fent així ara, però la tenim aquesta vesprada, quan ens alcem de dormir, a la ciutat de Barcelona. El que passarà avui a Barcelona és molt important, és història pura. Anem a viure la història. La història ens està esperant a Barcelona i el món ens està mirant. I per tant, avui no podem fallar. És imprescindible. És necessari que tots aquesta tarda siguem a Barcelona i que diguem amb claredat el que volem, perquè el món ens està escoltant i li hem d'explicar que volem la independència, que volem un estat propi, que volem ser part de la Unió Europea com qualsevol altre poble d'Europa i que eixa és la nostra aposta i que no anem a parar fins a aconseguir-ho. I no us preocupeu massa per com ho aconseguirem. Jo no sé com passarà. Les revolucions, els canvis de règim, com el que anem a viure, passen com passen i a vegades són sobtats. Jo no sé com passarà, però sé que ho tenim a tocar. I ho notem, ho sabem tots. Ho estem tocant amb els dits. I en aquest sentit, deixeu-me dir una cosa. Som una generació privilegiada. Abans de nosaltres, hi ha hagut generacions i generacions de catalans que no han pogut fer res més que resistir. I nosaltres ho anem a poder aconseguir. Així que seria un greu pecat demà no caminar tots junts per Barcelona. Caminar per nosaltres, però caminar també pels maulets que van resistir a Dénia i pels miquelets insurgents del Rosselló i pels republicans que van lluitar contra el franquisme. Caminar, hem de caminar demà per nosaltres. Caminar, hem de caminar avui per nosaltres també, però sobretot per tota aquella gent de les nostres famílies, els nostres pares, els nostres avis, que haurien volgut veure això i que ja no ho han pogut veure. Caminant, ells estaran amb nosaltres. I hem de caminar, aquesta tarda també, per la moltíssima gent que va patir la repressió, per la moltíssima gent que va patir la presó, que va patir l'exili o que va patir la mort. Hem de caminar també pel president Companys, que us mira allà, perquè és veritat, hem tornat a sofrir, hem tornat a lluitar i avui tornarem a vèncer. I hem de caminar, i això vos ho demano especialment jo, que sóc de Bétera, per la resta del país. Pel País Valencià, per les Illes, per la Catalunya Nord, per Andorra.
Mireu, aquests són uns dies extraordinaris. I a mi hi ha una sensació que m'aneu a deixar que l'explique perquè entès borrona. Estem en un moment molt difícil. La crisi econòmica és tremenda, la pitjor que hem viscut. Estem passant-ho molt mal. Molta gent ho està passant molt, molt mal. I en canvi, mireu-vos, somriguem. Estem contents. Noteu com estem tots contents. I estem contents perquè sabem que finalment hem trobat el que volíem i anem a fer tot el que siga possible per aconseguir-ho. Jo només soc un periodista, no faig política, sí en el sentit que diu el Toni, però no en el sentit que s'entén, i no m'agraden massa els crits ni els vistes. Però avui, 11 de setembre del 2012, em moriria de ràbia si no diguera des d'ací, ciutadans i ciutadanes, visca la República Catalana! Visca! Escoltarem el vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, una persona que des de la seva adolescència participa en tasques reivindicatives. Ingressa al Front Nacional de Catalunya el 1960, el PSAM, com a fundador del 78, més tard el 79 forma IPC, independentista dels Països Catalans, l'any 85 s'incorpora a l'MDT, actualment és membre d'entitats com el Centre de Recerca i Documentació Pau Vila, el Forta, el Centre 21 i la PDB. Ha estat un dels impulsors destacats dels grups de defensa de la llengua i del tercer congrés de cultura catalana. La seva perllongada militància independentista ja ha comportat moltes detencions i tortures en quatre períodes de presó, clandestinitat i exili. És enginyer industrial i lingüista, autor o coautor de diverses obres lexicogràfiques i també autor de nombrosos articles i treballs de tema sociolingüístic, historiogràfic i polític. Endavant. Molt bona nit, Vilafranca, molt bona nit, Penedès. Avui estem en un dia històric, com s'ha dit, i avui estem preparant ja el camí d'inici irrenunciable cap a la independència. Només quatre paraules. Aquest dia és històric perquè amb la meva experiència em recorda que fa 40 anys es va fundar l'Assemblea de Catalunya que va ajudar a fer el pas a la derrota del franquisme i actualment estem construint l'instrument que convé per al nostre poble per la independència, que és l'Assemblea Nacional Catalana. La funció d'aquesta assemblea és molt senzilla d'entendre, és arribar a la majoria social. Hem d'arribar a ser majoritaris no només estadísticament, sinó de manera que sigui impossible que amb les vicissituds que passarem tots aquests anys puguem arribar clarament a la independència. La línia d'acció nostra, ja ho sabeu, no es veurà interferida pels processos electorals. L'assemblea va més enllà de les eleccions, que són intervencions que corresponen als partits polítics. Els membres de l'Assemblea Nacional Catalana hi són a títol individual i l'Assemblea defensa la seva independència dels partits. I portarem el país a la independència a través de diferents mitjans o per mitjà d'una decisió del Parlament de Catalunya o per mitjà del pronunciament dels ajuntaments o per mitjà del pronunciament d'un cens general, però sempre farem un referèndum o un plebiscit amb aval internacional. Som conscients que el procés és difícil. De cap manera pensem que serà un camí senzill perquè l'Estat espanyol farà el possible i l'impossible per fer-lo fracassar. Però tenim el que és més important, una organització unitària arrelada al territori, amb prop de 300 assemblees territorials constituïdes i amb una quarantena d'assemblees sectorials i amb prop de 14.000 inscrits en aquest moment. I ens fonamentem en una dinàmica de mobilització a favor d'un estat democràtic, participatiu i just.
Som també conscients de la gran responsabilitat que estem assumint, pel que representem i pel que podem ser, perquè som l'esperança de molta gent. En aquest moment, l'Assemblea Nacional Catalana i la solució que proponem, que és la independència, comencen a ser vistes per centenars de milers de persones com l'esperança per posar fi a una decisió injusta pròpia de la dominació de l'estat espanyol, que sabem que està agreujada per la crisi. Hem d'estar segurs que l'estat català independent permetrà, tot superant l'expulsió fiscal i per mitjà de la dinamització de la democràcia participativa, un avanç importantíssim en la vida de cada dia de tots nosaltres. Permetrà la gestió col·lectiva de l'educació, de la salut, del transport, de l'energia, de la comunicació, és a dir, el manteniment i l'expansió de l'estat del benestar, del coneixement i l'ús generalitzat de la llengua catalana i la formació de la cultura nacional. La independència permetrà una fiscalitat, uns impostos establerts per nosaltres mateixos i segons els interessos de la majoria, la creació d'ocupació i el control democràtic de les finances i la implantació de mesures socials com la renda mínima, per exemple. L'estat català serà un estat democràtic de dret i just socialment. La manera d'aconseguir-ho és implicant-se a treballar ja des d'ara en aquesta Assemblea Nacional Catalana que avui presentem. Per això demanem el suport de tots vosaltres i de les institucions. Ja són més de 500 els ajuntaments que són favorables a la independència. Fem doncs una crida a afegir-vos en aquest moviment per la independència que actualment s'està congregant i està movent els sectors més dinàmics del nostre poble. I us cridem concretament a fer pinya aquest 11 de setembre a Barcelona en una mobilització que ha de ser l'empenta definitiva per fer que el camí de la independència sigui ja irreversible. Totes i tots sou convidats a contribuir a fer realitat amb el vostre esforç més petit o més gran, el somni de tants i tantes catalanes i catalans a través de la nostra història. Us encoratgem, doncs, a plegar-vos amb centenars de milers de persones més aquest 11 de setembre per ajudar a fer realitat tots junts aquesta esperança de futur. Visca la unitat del poble català! Visca l'Assemblea Nacional Catalana! Avancem junts cap a la independència! Ja acabem. I ara, per clau de l'acte, podrem veure aixecar els pilars acomiat de les colles dels castellers, xicots i colles joves dels xiquets de Vilafranca. Després sentirem l'actuació del coral Ginés de la Granada, que ens interpretarà alguns temes i els segadors. Aprofitem per agrair el suport de l'Ajuntament de Vilafranca i del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, que han col·laborat desinteressadament en el finançament i realització de la marxa. A tothom que ha col·laborat a títol personal en l'organització de l'acte, a les 25 entitats, organitzacions i partits de la vila que ens han donat suport aquest any, un motiu de la desena edició de la marxa de torxes. I també els músics i entitats de cultura popular que han ajudat a fer possible la marxa d'aquest any. Gràcies. Thank you.
de paraules travessant la llarga nit. Hem fet de cels, mars i muntanyes, els escenaris d'un nou crit. Viure sempre comença passant amb la gent rellevant contra el vent, transporta el sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent, transporta el sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Thank you.